La llegenda d'en Garigot. Doncs molt bé, pareu bé les orelles, perquè aquí comença la llegenda d'en Garigot. Que com vaig arribar jo fins aquí? Ui, d'això ja fa molts anys. Sisplau, que no et faré mal. Jo sóc un drac bo. M'he perdut i no tinc a ningú que em pugui ajudar. Hola, jo em dic Bruguer. Com et dius tu? Jo em dic Garigot I vinc del país dels dracs. Però m'he perdut amb aquesta espessa boira. I cap on anaves? Anava cap a una petita vila a prop del mar i un castell molt gran a la muntanya. Anaves a Castelldefels, on jo he vist, i avui tot just comencen les festes del poble. Vine amb mi, jo t'hi portaré. Socors! Un drac! Fugiu! Socors! Correu! No! Atureu-vos! Ell és un drac bo i no ens farà cap mal. Ha vingut a protegir-nos i a celebrar les festes. Qui ets? I per què vens a la nostra vila? Sí, qui ets? Què hi fas aquí? Soc en Garigot, un drac bo que viu en aquestes terres fa molts anys. Tinc dos caps perquè estic sempre vigilant a la muntanya i a la mar. Els barons! Que arriben els barons! Que arriben els barons! Visca els barons de l'Empunyà! Visca! La nostra terra està en perill per culpa de la guerra contra el malvat rei Joan i la seva esposa, Joan Enric. No saludeu al vostre rei i a la vostra reina. Ara descobrireu quin és el càstig per si res al rei. La vostra reina d'amor.
I ara, que no marxi encara ningú, vull, entre tots, fer un petit homenatge. Ensenyeu la vostra espelma per tots aquells que han lluitat i viscut en aquesta...